benvinguts a l'àrea de suport de codis 365. Avui veurem com podem crear un compte per utilitzar els serveis de codis 365. Des de la pantalla d'inici de sessió podem realitzar un clic amb l'opció de crear compte. En aquest cas crearem el nom i l'email. La contrasenya haurà de tenir uns caràcters mínims amb nombres i una inicial, majúscules i algun caràcter especial. Repetirem la contrasenya de nou. Acceptarem els termes i condicions de la llicència i crearem el compte. Si totes les dades són correctes, accedirem directament a la plataforma amb el nou usuari creat. En el cas de que la creació de compte fos amb un email que ja existeix amb el sistema, rebrem un missatge d'error que ens obligarà a canviar les dades corresponents. En aquest cas estem repetint la creació del compte amb el mateix email i el sistema ens informarà que aquest compte de correu electrònic ja existeix registrat amb els serveis de codis 365. I això és tot per avui. Gràcies per visualitzar el vídeo i qualsevol cosa disposeu de l'adreça de correu electrònic de suport de l'aplicació.